Bon dia a tots i a totes. Primer de tot, perdoneu-me que no pugui estar amb vosaltres avui. M'encantaria, em faria una il·lusió tremenda poder ser amb vosaltres, però avui em tocava estar amb la meva entitat veïnal i ajudar a organitzar el Carnestoltes del nostre poble, de la Floresta, el meravellós Senglar Cultural, entitat de la que formo part des de fa bastant de temps. I, bueno, el que espero avui és intentar fer algo bastant curtet, bastant amè, i explicar-vos una mica el que va ser aquells inicis de l'Ateneu Roig, des de la no existència d'aquest espai als dos primers anys de vida, que van ser els dos anys en els que jo vaig estar alliberat, a més, duent l'Ateneu i, per tant, molt, molt, molt en el seu dia a dia. Veureu que vaig mirant cap a baix, però és perquè, evidentment, necessito notes, no puc tenir tot el cap. Dit això, l'Ateneu neix, com tot en aquest món sociopolític nostre, amb quatre bojos i boges que decideixen liar-se la manta al cap, que decideixen començar a treballar, que veuen un forat on en el món social i de Barcelona teniu que pensar en un context pre-15M, un context polític on els partits tradicionals estan una mica esgotats i comença a néixer moviments polítics com Democràcia Real Ja, una ànsia, un esma per canviar les coses després d'una crisi tan dura com va ser la del 2008. No? I, al final, l'Ateneu neix el 2010 i aquest és el context històric i sociopolític en el que ens movem. L'Ateneu neix com un espai vocacionalment de Barcelona, no vocacionalment de Gràcia, sinó vocacionalment de Barcelona, un espai on jo em vaig afartar de dir-ho en dos anys que era un espai apartidista però profundament polític. Un espai de cultura, de reflexió, però també, sobretot, d'acció. La nostra vocació era combinar la reflexió, combinar el pensament, combinar la formació ideològica amb una acció política directa vehiculada a través d'un espai que ens permetés ser nucli i poder ajudar a redirigir moviments on faltava molta d'aquesta formació, hi havia molt d'ànim, hi havia moltes ganes de treballar, però faltava aquest punt de quadros, aquest punt de formació política, aquest punt de saber cap on dirigir la ràbia, que era el que sentia en aquell moment. Aleshores, s'enceta un projecte en un entorn polític molt determinat, on ens passem mesos i mesos i mesos pensant el com, el amb qui i a la on. No? I aleshores, evidentment, comencem a buscar locals. El primer, decidim que hem de fer que l'espai ha de ser un Ateneu, que l'espai ha de ser un local físic, no pot ser una associació més, no pot ser un nucli més, com perquè existien moltíssims en aquell moment. I comencem a buscar local. Descartem el centre de Barcelona per un motiu de preu i de gentrificació que començava, vale? I acabem doncs, al carrer Ciudad Real, a un local on bàsicament el que es feien era palmes i palmons. Era un local prou gran, era un local que ens agradava, era un local amb un lloguer, no diré assequible, perquè no ho era, però sí que en aquell moment ens ho podíem permetre, no? I a partir d'aquí comencem a treballar. Comencem a adequar el local, amb militància, amb dies, amb hores, amb mà d'obra barata, que és la militància, bàsicament. I, vamos, jo recordo passar hores i hores i hores tapant forats d'aquelles parets. Per començar tot això, i val a dir, i ho vull ressaltar, vam poder començar gràcies a un crèdit de més de 200.000 euros que ens va donar COP57. Un crèdit que vam poder tenir perquè més de 250, crec que recordar que eren 254, bojos i boges van decidir avalar
amb el seu patrimoni personal, uns 5.000 euros cadascun, entre 1.000 i 5.000 euros cadascun, per poder començar a funcionar, perquè necessitàvem el local, necessitàvem infraestructura i necessitàvem poder començar a funcionar. Superem el com, superem l'on, però què hi ha del què? No? I abans em referia a l'Ateneu com un espai apartidista, però profundament polític, i crec que la frase resumeix i explica els projectes que van néixer a l'Ateneu en aquells primers 2 anys on jo vaig participar de manera tan dedicada. Us vull fer esment d'alguns espais, i m'estic deixant molts, però vull que sapigueu els que vam néixer allà. La cooperativa de verdures, Verdures Roges, els i les lleioflautes, que van néixer en assemblees en aquell local, quelcom que acabaria sent una cosa que es diria Barcelona en Comú, que no tenia absolutament res a veure amb el que és ara. Era un espai molt il·lusionant i on s'esperaven coses diferents del que ha acabat sent. Es va muntar un postgrau que es deia Anàlisi filosòfico-polític del capitalisme contemporani, i m'estic deixant alguna paraula, però que amb la gent de Sin Permiso, amb gent del món acadèmic, es va aconseguir organitzar un postgrau amb crèdits oficials on s'impartia un nivell de formació molt elevat a nivell teòric i que va permetre formar grans quadres. Hi havia una ràdio, hi havia una revista cultural, hi havia un cicle de cinema que organitzava el Manuel Delgado, que el tindreu després, no sé si estàs per aquí, hola Manuel. Però també he dit que l'Ateneu es dedicava a l'acció. L'acció va ser, jo crec, que una de les claus de l'èxit d'aquell Ateneu durant aquells 2 anys, com a mínim, els que jo vaig estar. Després l'Ateneu ha seguit sent un èxit, però jo m'hi vaig desvincular una mica per motius que no venen al cas. Recordo que en aquells anys vam organitzar 2 vagues generals al barri de Gràcia, vam paralitzar mitja ciutat només amb la gent que participava en els piquets organitzats des de l'Ateneu. Es va ajudar a Democràcia Real Ja, un moviment que reivindicava en aquell moment que superéssim la democràcia representativa en la que estàvem i en la que estem. Un moviment que va acabar morint en la dissolució de l'activisme en els partits institucionals. Però, clar, naixem al mig del 15M. Naixem en un context on el que sobraven eren mans. Hi havia moltíssima gent desitjant fer coses, hi havia moltíssima gent que el que li calia era que algú li donés feina, i amb allò vam poder muntar teatres, concerts, un espai social, és a dir, una espècie de bar que va haver-hi dins, amb trivials, amb cinema, amb futbol, amb tot el que es podia imaginar. Vam arribar a ser una petita galeria d'art que cada 3 mesos canviava d'exposició, amb una llista d'espera tremenda per poder venir a exposar l'Ateneu. L'Ateneu era un espai per Barcelona, però al final es va acabar expandint. Vam acabar muntant, jo recordo anar a Cambrils, a Badalona, a muntar Ateneus Roig, cadascú amb la seva tessitura, que no tenien res a veure entre ells, però al final el que ajudava era una mica la marca, el que ajudava era una mica a expandir aquest esperit de canvi des de la diversitat, i diversitat ben entesa, és a dir, diversitat política, des de l'esquerra, evidentment, des de voler transformar el món en el que vivíem, i des d'un nivell de pluralitat, disculpeu, des d'un nivell de pluralitat tremendo, que jo no he tornat a veure en altres espais. L'Ateneu va arribar a tenir la seva pròpia societat gastronòmica. L'Ateneu va obtenir relacions amb espais d'arreu del territori, perquè no només era pluripolític, era plurinacional, i en aquest sentit ens vam relacionar amb Euskadi, ens vam relacionar amb Madrid, ens vam relacionar amb Andalusia. Vam establir relacions amb espais molt semblants al nostre, però cadascú amb la teva tessitura, i vam saber adaptar allò que més ens agradava i allò que realment podia encaixar en el nostre espai amb bastant
tant d'èxit, he de dir, tot i que evidentment no sempre tot quallava. Van haver-hi coses que van funcionar millor i van haver-hi coses que van funcionar pitjor. L'Ateneu i la seva gent va fer moltes coses en l'etapa en què jo vaig ser. Va anar de la vocació macro, de crear i expandir-se pel territori, com us deia, a organitzar el barri, constituir l'associació de veïns, una entitat que segueix existint, que segueix organitzant cada any la festa major, que segueix vertebrant una part molt important del barri. La cultura popular no és només fer política, no és només organitzar piquets, la cultura popular també és organitzar festa major, organitzar balls, organitzar danses, carnestoltes, colsotades. Tot això també és cultura popular. Organitzar la gent per coses que no impliqui guanyar diners és tremendament revolucionari, és tremendament esperit roig. És el que necessitem ara mateix. Qualsevol cosa que no impliqui guanyar diners i organitzar la gent per no guanyar diners, sinó pel mer fet de viure la cultura, de gaudir en comunitat, és allò on nosaltres veiem en aquell moment la vocació de l'Ateneu Roig. Anècdotes no ens en falten, des dels antiavalots venint a protegir l'Ateneu davant d'una manifestació dels companys anarquistes de la Casa de la Muntanya i algun Ateneu independentista més que hi havia per gràcia. En aquell moment, algun infiltrat que vam poder veure i reconèixer a dins de les nostres files durant un temps bastant gran, perquè al final l'Ateneu era perillós. L'Ateneu organitzava, l'Ateneu feia pensar, l'Ateneu feia moltes coses i per això era perillós. No us estic intentant transmetre nostàlgia, vale? Això era una cosa que per mi era bastant important. El que us volia trametre sobretot són ànims de totes les coses que es poden fer. Crec que ara us toca repensar l'espai des d'una perspectiva molt diferent a com la vam obrir. Estem en un moment de reflux, després en Manuel segur que us ho explica molt millor que jo i a més en persona, que serà molt més agradable, però us toca efectivament repensar això, repensar aquest projecte en un moment on l'activisme va de caiguda. I això és un repte molt més gran que el que teníem nosaltres en el seu moment. No és senzill organitzar quelcom quan falten les mans, quan realment la gent que ja ho dedica tot, però la societat i el context històric no ajuda. I aquest és el moment en el que ens trobem ara. Para todo, para lo bueno, para lo malo i per lo de més enllà. Però bueno, espero que us pugui servir una mica a conèixer tot el que hem arribat a fer a l'Ateneu, que us pugui inspirar una miqueta en veure que és possible, que es va fer, que eren 5 bojos, vosaltres sou molts més, i que per tant l'Ateneu és i serà l'espai que vosaltres vulgueu que sigui. L'Ateneu és i serà allò que els seus socis i sòcies decideixin. Teniu l'espai, que era quelcom que nosaltres en el seu moment no teníem. Teniu una mica de base organitzada que us pot ajudar molt. Teniu una associació de veïns superpotent que us ajuda. Teniu entitats, des de Palestina a Galícia, que ja organitzen coses a l'Ateneu. Aleshores, el moment és complicat, però l'oportunitat la teniu. I us desitjo profundament moltíssima sort i moltíssims encerts en aquesta etapa i en aquesta jornada de reflexió i de repensar l'Ateneu. De normal en tindreu per aquelles coses que calguin, i si us puc ajudar en res, ja sabeu que per això estem. I espero que us sigui de molt profit aquesta jornada i no haver-vos fotut molta xapa. Sort i encerts, rojos i roges, i espero que arribeu a grans conclusions i que comenceu aquesta nova etapa de l'Ateneu amb moltes, moltes ganes, perquè us ho mereixeu i perquè l'Ateneu Roig bé s'ho mereix. Salut i república, i fins aviat.